Homenatge de Sanlúcar de Barrameda, a Nolito, que s'ha retirat enguany, i automenatge el que s'ha fet el Sanluqueño contra l'Atlètic Balears. Guti fa el primer al minut 9. És el presagi d'un dia fosc per a l'equip blanquiblau, que arribava carregat de baixes. No és excusa. En poc més de 10 minuts s'ha concentrat el festival protagonitzat per en Bepu, en 3 gols. Els dos primers aprofita una pilota a l'espai. I el tercer, del seu compte particular, caça un mal refús de Villapalos per superar Ramon. L'Atlètic Balears parteix el descans amb un 4-0 en contra, mal de pair. Hemos estado al nivel para competir en esta categoría. Cualquier equipo, si tú no compites como te compiten ellos, le igualas a ellos a nivel de intensidad, a nivel de, bueno, de esfuerzo, de ganar segunda jugada, de ganar duelos. Todo esto al final, pues, te pinta la cara fácil y rápido. Al segon temps, el Sanluqueño ha aixecat el peu de l'accelerador i només, per dir-ho així, ha fet un gol per mitjà d'Airam Cabrera. L'Atlètic Balears ja és coer de Primera Federació i la setmana que ve rep el Ceuta.